Tant l'Atlètic Club com el Futbol Club Barcelona, les seves directives han rebut cartes des de la Secretaria d'Estat de Seguretat i també la Secretaria d'Estat de l'Esport recomanant-los que facin tot el possible per evitar que hi hagi escarni símbols de les institucions democràtiques. Tot això ve de les dues últimes celebracions de les finals de la Copa del Rei entre aquests dos equips, tant a Mestalla com al Vicente Calderón, el 2009 i el 2012. S'intenta evitar que hi hagi xiulets. Va passar fa 6 anys a València i es va repetir en fa 3 al Vicente Calderón de Madrid. Quan al març es va saber que el Bilbao i el Barça es tornarien a enfrontar a la final de Copa, aquesta vegada al Camp Nou, la polèmica tornava a estar servida. Esperanza Aguirre va arribar a proposar que el partit no jugués. Que a mí me parece impresentable que se silbe el himno y que se silbe al rey, no le quepa a usted la menor duda. Puesto que sí. Y creo que lo digo también en nombre de muchísimos catalanes que tienen un gran respeto por el rey Felipe y que entienden, si yo me pusiera a silbar cuando ponen el segadors, ¿qué les parecería? És que és intolerable. Aquesta setmana el president del Consell Superior d'Esports, que depèn del govern espanyol, ha dit que s'actuarà per la via legal contra els que xiulin i també contra els clubs. Dirigirnos también al organizador del evento, a los equipos participantes y, por supuesto, estudiar la posibilidad, de acuerdo con la legislación vigente, de imponer las sanciones que procedan. El Barcelona, a través del seu vicepresident Jordi Cardoner, ha dit que el club no dirigirà res i que la gent actuarà com cregui convenient. Això sí, demana que hi hagi respecte per les persones, els símbols i les institucions. Veurem què passarà aquesta nit i com reaccionen les dues aficions. Temps ja d'ocupar-nos, Agnès, d'altres qüestions d'actualitat també avui.